Hola, bon dia. Soc la Sara, la mare d'en Genís i l'Ivet, i el motiu per al qual vam escollir l'escola FEDAC va ser perquè ens va agradar molt el model educatiu que tenen. Bueno, a part de fer les assignatures tradicionals, doncs també posen molt d'èmfasi en les noves tecnologies. Ens agrada molt també el tema de l'anglès, que des de ben petits comencen a estudiar-lo i sobretot tenen professors natius que això fa que els nens millorin molt amb el que és la conversa, que això és un tema que també prioritzàvem molt. Llavors, també és una escola que s'ha sabut modernitzar amb els anys, és una escola centenària, jo ja hi vaig venir de petita, que això també és un dels motius que em va fer triar-la, i ha sabut, de quan hi vaig anar jo ara, no té res a veure, s'ha anat actualitzant, s'ha anat modernitzant, també es treballa molt el que és la persona, a part del que aprenen, el que han d'aprendre a nivell acadèmic, es treballa molt com són els nens, com seran en un futur. I també una altra cosa que ens agrada molt de l'escola és que és una escola molt col·laborativa, que sempre compten amb les idees i propostes que fan les famílies, els nens, i donen l'oportunitat que els pares anem moltes vegades a l'escola, participem i veiem els projectes que fan els nens i puguem dir la nostra. I, a més, també el ser una escola d'una sola línia fa que sigui molt familiar i m'agrada que els meus fills, per exemple, coneixen a nens de totes les edats, de tots els cursos, i veig que hi ha un bon ambient entre les diferents edats. I aquests motius són els que ens van fer escollir aquesta escola. Hola, bon dia. Em dic Sol. Tinc dos nens. Nosaltres hem escollit aquesta escola perquè volíem ser partícips en l'educació dels nostres nens, formar part del seu dia a dia, estar amb ells i veure el seu desenvolupament. Estem molt contents en el poc trajecte que hem recorregut. Estem molt contents, estem molt satisfets perquè veiem el dia a dia el progrés i nosaltres ens sentim units en tot el que és l'escola i la comunitat. Bones, soc la Irene Bonet, mare de l'Uri de la Cira, que venen aquí al FEDAC. I jo he portat els nens a l'escola, una de les coses per proximitat, perquè ho tinc davant de casa, però és que, a més, la meva mare ha sigut professora aquí quasi tota la seva vida. Estic molt contenta de com jo vaig sortir d'aquí, em van ensenyar molt bé, i tot i que ha canviat molt el projecte d'escola, perquè abans era Dominiques i ara és FEDAC, estic encantada de l'equip tècnic de professors, perquè estan molt motivats, la direcció també, perquè fan projectes molt dinàmics que fa que els nens tinguin ganes d'aprendre i res, ja està. I espero que això segueixi endavant i que vagin creixent.